Tot sembla indicar que almenys durant una bona part de l'antiguitat i fins i tot ja en èpoques molt més remotes en la prehistòria, tot el que seria la violència i l'estat de guerra podria haver estat un estat realment natural de l'ésser humà. És a dir, l'ésser humà es movia en uns escenaris de violència, de guerra constants i que coneixien uns espais que podríem anomenar de no guerra, en els quals les poblacions o bé descansaven, o bé es reproduïen, o bé feien unes altres tasques. I això és el que, en principi, a l'antiguitat podríem anomenar pau. A banda d'aquestes qüestions, doncs la veritat és que la pau és un concepte que neix i es desenvolupa, tal com l'entenem ara, a partir d'uns valors, a partir d'un estadi de la humanitat, de l'ésser humà volgut, necessari, per desenvolupar-se intel·lectualment, culturalment, econòmicament, neix al segle XVIII. Amb anterioritat a aquest moment, aquest concepte de pau no existeix. El que hi ha són estadis fonamentalment de violència i estadis en els quals no hi ha violència o no hi ha guerra. I aquests estadis són el que podríem anomenar de pau, però amb anterioritat no. Fins i tot sabem que les poblacions protohistòriques basaven bona part de tot el que seria el seu sistema econòmic en l'exercici d'aquesta violència o en el fet de fer la guerra, el que en diríem una guerra endèmica. Vivien en un estat de guerra endèmica, que per tirar endavant econòmicament, socialment, necessitaven el conflicte, necessitaven enfrontar-se amb els altres, necessitaven aquest estadi de guerra. Fins i tot civilitzacions que considerem ara tan avançades en l'antiguitat com són els romans. Pensem que, per exemple, els romans, un dels esdeveniments més importants que va haver-hi va ser quan l'emperador August, entorn del 27 abans de Crist, va tancar oficialment les portes del temple de Janus. Què volia dir això? Doncs que hi havia pau. Per primera vegada a Roma, després de molts anys, hi havia pau i s'iniciava aquest llarg període que seria la Pax Romana. Amb anterioritat a aquest moment, doncs la pau era una cosa que pràcticament no existia, o existia molt poc, en períodes molt breus de temps. La guerra, de fet, és una manifestació de la violència ritualitzada. O sigui, arribem a la guerra amb tot el que seria el seu pes, el seu desenvolupament, els seus protocols, perquè s'arriba a una ritualització de la violència. Com exercirem aquesta violència des d'un punt de vista social, però també des d'un punt de vista polític, no? Una mica ja molt més enllà, anant cap a Clausewitz, no? Però tot el que seria fer política, al cap i a la fi, però el que sí que veiem, almenys en l'antiguitat, en les societats protohistòriques, prehistòriques, antigues, és que precisament la guerra és això, és l'exercici d'aquesta violència completament ritualitzada. S'han de complir tot un seguit de fets, aquests fets s'han de desenvolupar, i després també hi ha uns marcadors que estan completament fixats i que ens porten a fer aquestes coses d'una manera determinada, establir un ritual de violència que és la guerra. I això pot ser estacional, pot estar connectat precisament amb aquestes necessitats estacionals, pot estar connectat precisament amb tot un seguit de qüestions ideològiques, però naturalment el que hem de veure en la guerra precisament és això, és un estadi ritualitzat de la violència, ja des de molt antic, en la història de les societats humanes. El Mars Balearicus és, o vindria a ser, com anomenem avui dia, una divinitat que adoraven els antics habitants de l'illa de Mallorca i de l'illa de Menorca, en època protohistòrica,
que l'adoraven, i era una divinitat fonamentalment guerrera, que la coneixem a través d'unes representacions artístiques, de petites estatuetes, i que s'associen al que podria ser una figura d'un déu que es dedica fonamentalment a la violència i sobretot a la guerra, no? I això s'ha tingut en compte, o s'ha pensat, perquè les poblacions de Mallorca i de Menorca, aquests balears, eren coneguts com a mercenaris, com a guerrers, com a especialistes en la guerra, per part de totes aquestes civilitzacions mediterrànies antigues, molt famoses, com són, per exemple, els grecs, com són els romans, fonamentalment, els cartaginesos, i que els llogaven com a mercenaris, no? Per tant, hi ha un component marcial molt important en la cultura, segurament, d'aquestes poblacions de les illes, que els portava a adorar precisament aquestes divinitats de caire guerrer, no? S'especula molt amb l'origen, s'especula molt en com s'anomenarien aquestes divinitats, però que actualment nosaltres les anomenem i les coneixem dintre de tot el que seria l'estudi de l'antiguitat, l'estudi de la prehistòria, com a Mars Balearicus, no? Com a Mart dels Balears, de les Illes Balears.